Gerard? La fase per col·lectiu. És fer Maria Gerard, no n'hi ha. D'acord? I per tant, dues persones més que ja vindran. Ja teniu clar que com... ja us heu matriculat aquest any? Sí. I on heu anat a parar? Ande. Ande? Ande? Global. Global també. També? Mm. I dret. Us ha servit aquest primer any de... Què vol dir que és de cara? Sí. Fem comunicació, per tant, tots els gestos no verbals els tinc en compte jo ja. Què vol dir això? Ande. I és que quan em vaig apuntar-lo a Global a Robert, pensava que seria diferent. En el sentit que hi hauria com més organització a l'hora de compaginar horaris, facultats, carreres, etc. Llavors em vaig trobar aquí, crec com muntat-ho tot una mica tu. Vale. Llavors, crec com... En comparació a passar de segon de batxillerat, per exemple, en el cas de meu col·le, sobretot superestructurat vale. I superpagotat. I dic que has trobat que... Sí. Doncs, per exemple, començaríem així. Jo he pensat la sessió, ara us introduiré una mica el que és la figura del tutor mentor. Jo he pensat la sessió en cada trobada, és a dir, nosaltres anirem creant una relació amb l'estudiant de primer, de grau B. Llavors, en cada trobada haureu d'utilitzar diferents tipus de converses amb aquest estudiant. Llavors, jo he pensat, anem a fer la primera trobada de presentació i enganxaré una mica el que acaba de dir la Mariona. Què he de dir en aquesta primera trobada? Imagina't, la Mariona ara, com ha estat aquesta... Quina ha estat la seva experiència en aquest primer any? Positiva o negativa? Jo soc estudiant de primer. Jo arribo i la Mariona em diu, home, me la trobo molt passadís. Ah, tu també ets de primer? Sí. Doncs mira, jo ja estic a Europa, ja està. Però, uf, va ser una currada l'any passat. No ho ha dit així, la Mariona, l'estic exagerant. Diu, vas muntar la vida, tu sol. Val? Llavors, què rep aquest estudiant que acaba d'aterrar aquí? Com es queda? Preocupat. Anem a dir preocupat un moment. Mm-hmm. Llavors, anem a tractar això en aquesta primera trobada. No vol dir que l'enganyis, realment la teva experiència és aquesta i val la pena que la comparteixis. Però anem a veure com dir-ho per donar-li també pautes a l'estudiant, el que acaba d'entrar. Llavors, mirarem la figura del tutor, veurem la primera conversa, que és la de presentació del context, de començar aquella relació. Després us proposo una sèrie d'eines per la segona, la tercera. Recordem que l'Ingrid us van dir 5 reunions com a mínim. Jo penso que són les mínimes per mantenir, després podem anar a mantenir contacte, ja sigui per WhatsApp, per crear un grup, jo crearia un grup també, crearia cohesió, faria xarxa d'alguna forma. Més veig que us coneixeu entre vosaltres, però us heu conegut aquí. Sí. Bé, vostè no us coneixia. Ah, sí. Bé, a mitges. Va, doncs seria interessant, això és una cosa que us deixo també la vostra pròpia iniciativa, no? De dir, anem a fer també un cop doncs, que trobar-nos tots, fins als mateixos mentors, val? Que esteu, anem-nos a trobar, a veure què ens estem trobant i com ho estem fent. Val? I després us hi mantinc, us proposo una sèrie d'eines cap al final, al cap de les dues darreres sessions, que pot ser que us vingui la gent, com que pot ser que ja estiguin... Heu fet molt bé al principi l'acompanyament i al final les persones que estan tan integrades que ja no necessiten el mentor. La idea, la idea del que m'han explicat, la diferència és que, si no me rectifiques, que és un mentor, però és un mentor molt pròxim. No arribaríem al col·leguisme, però quasi bé, vale? És molt pròxim. Has de comptar amb mi. Vale? Llavors, aquí hi ha la diferència que us deia abans amb qualsevol altre tipus de mentoria que jo pugui donar, que sempre dic que sí, però hi ha un límit, o sigui, hi ha un punt que tu ja no pots entrar a fer alguna cosa per l'altre. Vale? A veure, us deixo fotos aquí sobre perquè us demano la primera activitat, que és anotem durant una estona, o sigui, ara hi aniré explicant dos o tres idees bàsiques, i anoteu amb un pòsit. Idea per pòsit, pregunta per pòsit. Hola. Heu de notar en aquests pòsits preguntes, idees, coses que penseu que us preguntaran aquest estudiant de primer que comença. Vale? Sí, vosaltres
Sí, no, no, no. Gràcies. Oh, bueno, compartirem, vale? Intentarem compartir. Això és perquè tens moltes preguntes que et faran. Sí. Quin té rocs, també. Ella té més, eh? Sí, moltíssim. Podeu. Vale? Llavors, però no ens n'aneu notant. Però mira, jo crec que em preguntaran això, o jo crec que els interessa saber això. O potser idees que vosaltres penseu que s'hauria de comunicar en aquest estudiant, o preguntes. O tu què diries si em ve una pregunta sobre això en concret? Ho he de resoldre jo o no he de resoldre jo? Vale. En un altre d'exàmens, no? O sigui, una pregunta sobre algú en concret en l'examen. Ho he de resoldre jo o resoldre el tutor acadèmic? És a dir, he de presentar amb aquest examen o no puc presentar amb aquesta... La data de l'examen en coincideix que estic treballant, no sé què fer. Vale. Ho heu de respondre vosaltres o ha de respondre el tutor acadèmic, per exemple? Vale. Quines preguntes o quines idees poden sortir qui és aquesta de la relació que teniu, val? Amb l'estudiant de primer. Com et dius? Lleida. Hola. Tot va ajudar. Vale. A veure, us havíeu plantejat mai com venia la paraula mentor? Mentor ve de la mitologia grega. Ulisses, quan va decidir emprendre el seu viatge, li va encomanar a Mentor, que era un amic seu, un amic lleial i de que, amb qui confiava molt, que s'encarregués de l'educació de Telèmaco. I li va dir que el convertís en un rei, que l'eduqués de forma que sigués una bona persona i un rei noble. D'aquesta manera, Mentor es va convertir, va exercir un pare de cometes, simbòlic, va ser el seu mestre, va ser el seu conseller, va ser el seu orientador, va ser algú que el va orientar o el va fer créixer, va cap a un lloc, va ser el seu model. D'això ve la paraula Mentor, Mentoring. Clar, no us vaig demanar tant. Vamos a ser model sí, perquè a partir d'una experiència. Llavors, des de la vostra experiència, podeu ser model als altres. Llavors, el que vosaltres teniu que no tinc una senyora també, o el que vosaltres teniu que no tinc jo, o no tinc Ingrid, és la vostra experiència. I a més, una experiència que és totalment nova, perquè som els primers que heu passat. Mira, sí, pues, vaya de gràcia, no? Som els primers, hem pagat la novedat. Però bueno, tot això, tot el contrari, o sigui, teniu una experiència que, a més, podeu valorar de forma crítica, tant en el positiu com en el negatiu. I doncs, des d'aquí és quan vosaltres podeu ser mentors d'algú altre. Doncs us demana això, us demana que construïu una relació amb algú altre que li permeti integrar-se dins del sistema universitari, dins de l'europeu. La funció bàsica és anem a construir aquesta relació. Una de les principals, a part de que conec la universitat i conec els tipus del programa, amb els temes de comunicació, dono bastanta informació en aquest tema. Llavors, jo, dins la meva base teòrica, el que sempre diem és que el més important, facis el que facis, qualsevol acció professional, el més important és la I, que construeixes amb l'altre. Llavors, aquest proverbi sufí us ho diu perfectament. Jo, sóc jo, jo sóc el mentor, sóc la mentora, i tu ets l'estudiant, ets el que acaba d'entrar, és el que no coneixes encara com funcionen les coses. Aquesta I és la relació. Llavors, es tracta de construir això, d'aquesta fe. De trobada, de confiança, de tipus de discurs, de compartir, em sembla que us han posat estudiants que més o menys agafaran assignatures semblants a les preguntes que vau agafar l'any passat, per tant, compartim, tenim els mateixos interès, les mateixes necessitats, i des d'aquí és com construïm aquesta idea perquè pugui ser bastant constructiva, aquesta dinàmia. Vale. Llavors, anem a fer la primera part de les eines. Anem a fer la primera. La primera és la conversa de presentació. Podeu anar amb una pregunta, crec que també ho has fet. La conversa de presentació. M'interessa escoltar, jo no tenia que donar a Mariona, que ha començat a dir alguna cosa. Jo ara em vaig asseure i vaig decidir algú més de vosaltres. És amb la conversa de presentació que pot ser, no sé si la feu en una aula, us van explicar com ho faríeu o us han contextualitzat una mica quants en tindreu. Sí, ja ho coneixem. Després de l'última sessió, vam fer la presentació de la web.
I veu començar a parlar amb ells? Sí. Vale. Aquest és el meu muntatge. Vale. Ara m'explicaré el que veu dir. Val? Com ho veu dir? El què i el com ho veu dir? Quants en tindreu? Jo tres. Tres. Jo sí. Es va augmentar això? Sí, sí. Tu set? No, sóc un 3, 4, 5, 4 i 3. Val. I la primera impressió que tenim d'ells, què? Què em diríeu? Molt bé. Sembla com nosaltres, vam passar. Sí, sembla com nosaltres. Sí, sí. Molt sí. Bé. No. A mi també. Reprodueix la presentació. Reprodueix qui va ser? Hola. Sí, hola. Sí, primer vaig conèixer i li vaig conèixer a la noia. Primer vaig conèixer les dues noies a la mateixa de cop i després al noi perquè estava per allà per mi. I doncs, quan em vaig presentar, els vaig dir que començarien elles dues i llavors que quines carreres farien, i bueno, que això de les assignatures, i no sé, o sigui, els vaig dir que és normal que estiguessin nerviosos, que jo també vaig passar pel mateix any passat, que a la xerrada de presentació pues, era com molta vergonya perquè no coneixies a la gent, i que clar, potser donava impressió començar a la universitat, però que tots passaven per això i que no passava res, i bueno, que quan comencessin el curs d'introducció i les classes, pues, que ja aniríem parlant i si necessitàvem qualsevol cosa doncs que els hi podíem donar un número de mòbil i ens van canviar els mòbils i ja està. I bé, amb el noi també el mateix, però sobre això o sigui, va ser el cap. Val. A què ha respost ella amb aquesta introducció? Què els hi ha dit? Has dit el què, el qui, el com, el quan? Què ha dit? Si responguem a... si agafa la pitió, a què respost ella? I a més hi ha fet alguna cosa, eh? A veure si deu detectar, que és el que... Algú bé, eh? O sigui... Ha dit el què? Que anem a fer junts? Sí. Què més? Aquí també. A ella, i ells, què més? El com? També. No veus el com, no el veus? No. Ja ens trobarem, ens passem el telèfon, ja... Val, tu tancaries més el com ens trobarem, el com ho farem, tu tancaries més. No, a la primera reunió ja va ser com tot molt ràpid. Una reunió sí. Més vella, no? Una reunió sí, més vella, sí, no? Sí, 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 jo sé una mare, però després de 5 cops tanca més, però amb el temps que vam tenir, que va poder ser, vull dir, ens acabava de conèixer, tot el que va fer el cap, i després de donar el telèfon, i després ja per telèfon, concretament el com, que és el cas obert, en la primera, però ja segur que estarà per telèfon, ja. Bueno, per la quarta i després, ja quedaràs amb ells. O sigui, per les amies t'has quedat. Perquè com t'imagines que serà el teu com? El meu com? Sí, com ho faràs amb ells? Ja. Cada vegada que algú necessiti algú quedaràs amb, aquesta, amb aquest estudiant, tu pautaràs quan has de quedar amb ells, te'ls recuperaràs tots, programaràs agenda i diràs, mira, ens trobarem tal, tal, tal data, verificaràs les trobades? No, jo crec que els aniré parlant amb ells, si tenen dubtes, que no volen ni preguntar, i llavors jo diré que de tant els hi proposaré de quedar, i si ells volen que volen, quedarem, i si ells volen que no volen, no quedarem. Vale, jo crec que és molt complicat, eh? Cada quan penses que és necessari quedar? Des de la teva experiència, si tu això ho haguessis fet l'any passat, cada quan tant penses que és necessari? Un cop al trimestre, un cop al mes, fer un cafè va, fer un cafè a la cafeteria de Roger de Llúria, què faries? Pues, progressivament, o sigui, el primer trimestre potser és de preguntar més coses, perquè és quan anem més perduts, i també depèn de la persona, o sigui, amb una persona que era la primera vegada, i ja la busca la primera setmana, saps per què tot bé, no tinc fins de problema, es va dir tot el que vaig, doncs, no sé, una mica a vegades, i si veus que algú té més problemes, es va anar nerviós, o bueno, ja ho veuràs, ja ho veuràs. I ho faré gent de vegades, una mica a vegades més que de comunitat, perquè és una persona que no necessita més. Vale, tu quan tu també estudiaràs, no, aquest any? Sí. I com portes moltes assignatures? Bueno, normals.
de dret, 61 mèrits. I ho tens tot organitzat? Espero, perquè si no tindré problemes, però... Clar, en l'organització que tens els teus estudis també veus necessari organitzar les trobades amb la teva tasca de mentora? Perquè si no és un sitio, però quan tingueu època d'exàmens, com vosaltres esteu estudiant també, o sigui, sou molt realista, o sigui, em poso en el vostre lloc, o sigui, està molt bé i realment la funció és aquesta. Però, quan estigueu a l'educat d'exàmens que aneu a fer així, si dir-ho, he d'entrar a treball, he de fer no sé què, és com pauteu aquestes trobades, d'alguna forma, que tingueu a cantar. I crec que a vegades també, mira, hem establit unes normes, no? Unes pautes. Igualment, després és potser una cosa superformal o informal, i que us esteu trobant de forma successiva per aquí, i llavors és molt més, no som tants estudiants, però us ho dono perquè ho tingueu en compte. Llavors tenim el què, i recordem que ell ha fet alguna cosa aquí amb aquesta primera conversa que encara no l'he identificat. Tenim el com, dit-te'n qui és. Tu si m'haguessis de dir, si m'haguessis de posar un personatge, és a dir, jo soc com, amb la meva funció de tutor, jo soc com... com què? Jo t'he dit el mentor, però no pots dir, no li pots dir, soc com mentor, el personatge. No, qui és el tutor? El teu germà gran està allà a la universitat. Ai, l'hermano mayor. Jo tinc una germana gran i concretament, bueno, no estic de compte, però també em serveix de tant d'altres per preguntar-li dubtes de, bueno, sobretot l'any passat, sobre com funciona el món. Així que ara tenim un germà gran a la mateixa universitat fent exactament el mateix, doncs faria bo amb el germà. Coincidiríeu amb el Gerard, la majoria de nosaltres, i som els... us heu convertit en germans grans. Val. Les coincideixes? Bueno, més o menys. Com definiries el teu rol, si fos...? No, sí, igual com una germana gran d'ells, però tampoc amb aquesta dependència entre un i altre que pugui haver, si són com germans. Bé, és que no tinc germans, doncs no sé, però... Però en el sentit que trobo que està molt bé ajudar-los quan necessitin, però tampoc considero que s'hagi d'estar com molt a damunt seu i ells que siguin molt a damunt teu, perquè si no al final... Clar, estic generant dependència. Sí. I no sap, i no... O sigui, al final és que ells puguin també tenir un seu àmbit d'actuació, no? Que... Vale. Després, al final, us explico un conte que parla d'això, precisament, de la funció del tutor quina és, abans d'acabar. Per tant, sí, un germà gran, però no ben bé, segons tu, no? Sí, que sàpiguen que estàs allà, però que no només ets tu, sinó que hi ha més gent, també és important, i que no només s'han de recolzar tu, sinó que també, a partir de les seves amistats que puguin anar fent, també, Clar, no s'ha de recursos, sí, sí. Esteu d'acord? Sí. Vale, sí? Vale, hem dit el què, el com, el qui, el quan, que he apuntat jo aquí és cada quan em vas trobar amb ells. Falta alguna pregunta? El qui, no? Suposo a ells, ajudar-los a ells amb tot el que necessitin. Llavors ella, amb la seva presentació que ha fet, ha inclòs l'aquí, que és, penseu-vos que és, entenc que esteu nerviosos, que no sé què, com un lloc perquè jo també vaig llegir l'any passat, i llavors miro a l'altre i he de conèixer l'altre. He de veure, clar, aquesta primera jornada que devia ser 5-10 minuts, us havíeu dit els noms, pim-pam, i ja està, i qualsevol cosa més. Igual que jo ara he pujat molt per veure qui éreu vosaltres, perquè clar, he de saber qui soc jo, quina és la meva posició, o sigui, no soc un estudiant, no soc un company de classe, normalment, no estic igual que tu, perquè estic en un altre curs i estic en una altra circumstància. No soc un professor, no porto la part acadèmica. Inclús potser no seré mai amiga d'aquesta persona perquè és de meva feeling. Soc el seu mentor, la seva mentora i punto. Soc un mentor? Doncs potser un germà gran o no. Vull dir, perquè quin altre símbol hi ha darrere d'aquest germà gran. Llavors, qui soc jo i què li ofereixo? I com, i sobretot, com m'organitzo jo? Vull dir, això... Em recordareu d'aquí uns mesos, a final de curs, com recordareu dient, esclar, perquè, i a més, a veure, realment és lloable la intenció que teniu, i per això esteu dins aquest programa,
però perquè no us cremeu vosaltres directament, eh? O sigui, perquè no us treballeu, jo sí que intentaria planificar, és com una funció més, com una assignatura més, que teniu al dintre i us organitzeu, perquè no sabem, eh? O sigui, no sabeu, però potser hi ha algú que genera, com deies tu, molta dependència. Han de trobar recursos ells també. O sigui, un mentor és un orientador, però no és agafar el drama de la persona i guiar-lo. No es tracta només d'això, és donar-li eines perquè aquella persona també pugui, perquè si no, al final, tampoc el fareu, tampoc s'integrarà, perquè sempre estarà, quan vosaltres li sigueu, ho estarà, també. Però es tracta d'una informació, de dir-los una mica on està, i a partir d'aquí, que ells també puguin trobar el seu recurs dins la universitat. Llavors tenim el qui soc jo, però qui és l'altre, necessiteu conèixer l'altre, eh? Llavors, qui m'has preguntat? Què us interessa conèixer de l'altre? A mi s'ha volgut dir una cosa, en veritat. Què els preguntaríeu? Tu què els vas preguntar? Tu vols dir? Que, bueno, els noms i tal. No vas escoltar, perquè el que em vas conèixer, què més? I que quines carreres i assignatures feia. I ja està. I és que jo soc molta fanera, això em vaig dedicar a el que... No preguntaríeu o el per què o el per a què? Ah, bueno, sí, ja. O sigui, ells em deien... Bueno, tal, és que vaig agafar el grau B perquè dubtava molt, m'agraden moltes coses, llavors volia provar, no sé què, o sigui, eren ells mateixos, almenys en el cas que et deien que estic perdut perquè no sé quina carrera m'agrada, m'agraden totes coses molt diferents, i clar, quan vaig agafar el grau B, doncs em passava l'atenció per això, de poder provar i llavors després decidir. Tu també ho vas decidir per això? I tu ja has decidit? Sí. I on vas? A management. O sigui, és com la feia de ser management. I què t'ha fet decidir que vagis cap aquí, cap a management? Pues, o sigui, les altres carreres que vaig agafar també m'agradaven, les assignatures i tot, però, no sé, és com... Jo ara la classe, a mi és una dona d'aquesta carrera. A part, no, també és on vaig fer més amics i on tinc el meu grup amb el que sempre vaig. Però, o sigui, no sé, jo ja de sempre m'agrada molt l'economia, les mates i tot això, i ja tirava més cap a aquesta, però no estava 100% segura, vaig voler provar una altra, en dues altres que també m'agradava, però a classe notava que era com la que més, amb la que més ganes anava. Per tant, si, quan, això t'arriba, us ho explico després, eh? Quan al final de tot tens una conversa amb alguna ciutat de primer i et dius que encara no ho tinc clar, tu què li diries? És que no tinc clar, no sé. Ho he de sentir. Encara t'hi diré un trimestre més, en grau B, tu què diries? Clar, que té aquest trimestre per acabar les tesis. Que té aquest trimestre per acabar les tesis. Vale, imagina't que arriba que ja s'ha de decidir. Tu què li diries? Quin és el criteri que et vols fer que decidissis? O sigui, anar a classe, quina era la carrera a la que anava més motivada per vale, seria una... I això que estàs, que està fent, què és? És una proposta, és un consell, és una instrucció, és una idea? Torno a repetir. És una proposta? Una proposta. Una proposta. És un consell. El consell, nosaltres mirarem clar. És, el consell és des de la meva experiència. La proposta és, jo proposo això, pot, inclús no l'he fet ni jo, però és una prova de fer això, i potser jo no l'he fet mai a la vida. Vale, llavors, t'anireu a donar consells, però heu de ser conscients d'això, eh? Que llavors parteix de la vostra experiència, ara farem una dinàmica sobre això, sobre el que és d'ell i el que és nostre. Tu li diries, mira, a partir del que de que em trobava bé a la classe, vaig fer amics i em sentia molt més motivada, llavors he escollit aquesta, que és teu. Llavors, és aquí, dones el consell. És, mira quina és la que més em motiva. Vale, això són els consells. Vale, la primera conversa. Parlaríeu de la vostra experiència de l'any passat? Sí. I tu què diries? Primer, espera, eh? Parlaríeu i si parles de la teva experiència de l'any passat, no et dic que sí ni que no, encara és amb quina finalitat? De què servirà quan tu li parlis amb una primera, amb la segona trobada que tindreu? Vale, però us heu de tornar a veure, eh? És, per què li diries? O amb quina finalitat li per saber què s'estan posant, amb problemes es trobaran, etc. Quins problemes es trobaran? Amb els horaris. És els horaris, això va. Digues, digues, què més?
amb els horaris. Amb els horaris, que això has tingut tots que ho dic. Què va passar? Que no els coincidien els horaris? Això te'ls havies de fer tots tu. Havies d'anar assignatura per assignatura, mirant també els seminaris que t'anaven bé, combinant-lo amb assignatures d'altres carreres. No és que tu arribes i ja tens l'horari fet. Et diuen al grup, tu vas a la facultat, tries la carrera al grup i ja estàs a l'horari. No? Tu has de posar els diferents grups que tens, etc. I què et va servir per poder-ho fer tu al final, això? Em vaig convertir en una persona molt més organitzada. Tots? Tu també? Mariona? O ja ho eres organitzada? Jo pensé que ja n'era, però... Ho va ser més aquí encara, sí. Gerard? Jo també considero que ja era organitzat, però més independent, més... amb més recursos, això sí. Tu ja eres organitzada? O t'han convertit aquí en una persona super organitzada? Jo no era tant, però aquí... Que s'ha hagut de ser. Sí, és que tu m'he fet molt bé, també. No, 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 a més, campus diferents? No, depèn, no. Sí. Clar, estic pensant en el sí. No, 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 sí, sí, sí. Altra, això pot que vaig. Vale. Per tant, també ens diries, compta'm la teva organització perquè tindràs temps d'entrar... Ja, ens sentiria. Vale. I tu? També diries que... Ah, sí, jo ja he organitzada també bastant, però aquí ho he de portar-se més també. No sabia ben bé, aquell dia jo si vaig posar l'horari i tenia 50 minuts de seminaris i jo com no era, a quin haig d'anar, quin és el que em va bé, tal, o sigui que vaig haver d'aprendre per la força que era el seminari, com es buscaven els grups i o sigui, com canviar-ho. Per tant, el primer que us podeu trobar que amb un temps és que us vinguin amb un llistat de seminaris i us diguin, no sé què fer. Us imagineu això? Que et vingui algú i digui, mira Gerard, mira, tinc tots aquests seminaris de cop i volta i no sé com organitzar-ho. Què faríeu? La cosa és que també ens van dir, quan l'altre dia, per exemple, que en teoria, en el trimestre, la Marta i els havia dit quins seminaris havien d'anar i quins no podien. Però a vegades, com que anava a fer tants, a vegades mai passant va passar que hi havia un error, clar, que resulta que no és el 02, sinó el 04, a lo millor això sí que ens obren per dir-ho. Sí, ho tenen tancat. Si tu posis la pàgina web on posis els horaris de l'assignatura, si tu poses i et saps buscar, si t'ha dit el 102 o el 103 i t'ho vas marcant, normalment ja està. I ho tenen tot. Vale. Per tant, en teoria això veieu que no us vindrà. En el primer trimestre no hauria passat. Vale. En el primer trimestre no hauria passat. Què més us poden venir en el primer trimestre? Quins llibres han de comprar, no? Perquè no us ho diuen? O no ho diuen? No, a les carreres no s'ho van dir. No s'ho van dir? És per llibre tu. És que en els plans docents hi ha bibliografies recomanades, però... Però no t'has notat. Ja. Però no és que sí. Ja, no. És que depèn perquè, per exemple, a dret, moltes vegades et diuen 30 milions de llibres que òbviament no et compraràs per un trimestre o una assignatura. Però després, depèn de com vas dedicar a la classe, decideixes, bueno, jo t'ho feia així, veia com anava la classe, i llavors decidis com comprar-me, o sigui, anar amb Google, també... Vale, anoteu aquestes preguntes, aquesta, de quins punts de vosaltres, quins llibres m'he de comprar? No, de veritat. Tu l'has posat, sí. Vale, ja està. Què és que noteu l'altre? Això també la respondrem. Llavors, ara vull anar avançant. Preguntes, responeu a la pregunta que us acabo de fer. Quines preguntes em poden fer durant el primer trimestre? Després ja miraríem els altres. Durant el primer trimestre, què em poden preguntar? O sigui, em poden preguntar, jo què sé, on... Com s'imprimeix? Exacte, no diuen on he d'anar, jo què sé, o sigui, on he de comprar segons què, o a qui he de demanar segons què. Bueno, o sigui, anoteu durant un minut preguntes sobre aquest tipus de primer trimestre, que les respondrem al final. Si se t'ha preguntat. Bona. Només us faig un apunt sobre les coses del primer trimestre que poden aparèixer. No us explicaré l'altra de la tècnica perquè no us tocarà fer-la a vosaltres. Nosaltres quan treballem amb els estudiants, sabeu el típic que cito dels tants percents? Doncs no fem mai allò de a què dedicaràs tu tiempo i vols ficar un 10% amb això, un 30% o un 40% amb això, etc. La tècnica és aquesta.
però no us explico tant la tècnica, encara que sí que la podeu incorporar a la conversa amb l'estudiant. No, us poden venir des de... No arribo, no organitzo estudiar, no sé què he de prioritzar. Si he de prioritzar primer aquestes o aquelles. Llavors, com que a més és un moment en què, si em costa alguna, serà la que segurament no agafaré l'any que ve, però imagineu que li costa una assignatura precisament d'una carrera o d'un estudi que realment m'interessa. Llavors, no sé si és que és el professor, no sé si és que l'assignatura no m'agrada, no sé si és que jo no sé fer-ho. Llavors, pot venir en temes d'estudi, d'estudi de tècniques i de poder estudiar. Després, el tema de seguretat social us pot venir, totalment extern. Esteu vosaltres, però també us poden dir, és que la veritat és que em sento més penjat com un fuet, no? Jo de dir, no sé ben bé, no tinc a ningú, em costa conèixer gent, no sé com començar a conèixer gent. És l'altre aspecte que us poden venir, també. Val? No us dic ara quines serien les respostes, eh? Us poden venir també amb el material. Us poden venir on compro els llibres, on fer les fotocòpies, on fer buscar aquesta informació, etc. I finalment, algo que segurament us poden d'entrar també segurament, és que això, vosaltres en algun moment veu plantejar-vos per aquí ser aquí i dir com m'he complicat la vida? Sí. Sí. Por Dios, ¿quién me dijo que tenia que posar amb què mereixerà? Tot venim això, és la motivació intrínseca. Un moment de crisi. És a dir, saps que ho deixo tot i me'n vaig a fer una altra cosa totalment diferent. Pot ser, eh? O sigui, no el primer trimestre, però en algun moment més endavant, quan tens, és que clar, no és fàcil, eh? Són dues disciplines diferents, bàsics diferents, professors molt diferents, mètodes molt diferents, per tant, a partir d'aquí pot haver una part de crisi. Vull dir, es pot venir amb això. Val? Això és on us ajuntaré, però he de parlar-ho de que vosaltres no la treballeu, però que sapigueu més o menys les temàtiques que us poden acabar venint. Què diguéssiu? Una frase cadascú de vosaltres. Si vosaltres haguéssim tingut un tutor, perdoneu, un mentor, l'any passat, durant tot l'any, en quin moment l'haguéssim necessitat més? I per què? Per tractar què? En quin moment i per tractar què? Jo diria abans dels exàmens del primer trimestre. Perquè és quan hi ha la novetat, estàs més nerviós, no saps com serà, no saps com agafar-ho ni com estudiar. I allà sí que em vaig trobar que necessitava algú que em digués planteja les assignatures així, estudia d'aquesta manera, no miris tant ni això. És tècnica d'estudi, això, és com estudio, no? Sí, perquè no sabia si estudiar moltíssim o no sé si no sabia. I allà sí que m'hagués anat bé amb el tot. Tenies algú amb qui estudiar? No. Clar, és que aquí ve la diferència, que si tu vas a unes classes i a un grup més o menys de referència que t'has trobat a diferents assignatures acabes generant el teu social i també t'ajuda una mica a estudiar. Llavors, dius, ostres, com que em preparo? Estudio molt, estudio poc? Vale, per tant és un tema que podem plantejar. En quin moment? Personalment, jo crec que més o menys cap a mitjans, finals del primer trimestre. Però perquè a mi m'ha passat això de dir que no sabia ben bé perquè havia triat allò perquè no m'agradava més fer el que feia per les assignatures. Llavors ho dic com... Qui hau aquí? Exacte. Val, fixeu-vos. Tècniques d'estudi i preparació d'exàmens, la motivació intrínseca en el moment de crisi, val? En quin moment? Jo vaig deixar un mestre perquè com que veníem del batxillerat i depèn d'un institut era un mètode que funcionava més o l'altre per estudiar. No sabies aquí quin mètode utilitzar per estudiar els exàmens. A més a més, ens van venir el primer trimestre i ens van dir que aquest any serien molt més difícils els exàmens, que els havíem de provar molt més, i ens van posar encara més nerviosos. Com si anàvem de tot. Sí, però vam veure tot, vaja. I ara sabríeu explicar-li a algú altre com s'han d'estudiar, com preparar-se pels exàmens? Sí. Com ens ajuda? Sí, diria, mira, organitza't d'aquesta forma, fes esquemes, treu això, va, i tu? També. Vale. Tu sabies dir algú com recuperar l'interès, no? De dir, tranquil, no quiero portar el pànico, acaba? Jo crec que sí. Vale, creus, però... Sí, però...
perquè no sé què funcionaria exactament per a la persona. Vale. Està molt bé perquè el que em fas és mirar l'altre. O sigui, a partir de com l'altre estigui dient, tu li diràs, troba aquest... Va, està molt bé perquè... No, adaptes la resposta teva a l'altre, no tant des de la teva experiència. Aquí diguis, necessita en quin moment i per a què? Jo segurament he considerat el segon trimestre perquè ja quan tenia l'horari de xungo, a més a més tenia molt clar que no m'agrada la traducció i m'estava tremant. O sigui, el procés de traducció, en plan, estic fent això però ja sé que m'agrada. I a més, era com... Tenia la sensació que estava, al principi vas com més il·lusió, saps? I el segon, i el tercer trimestre ja estàs a casa. Però el segon trimestre és com, estic aquí, m'he complicat de saco, la gent té un horari normal, jo no puc fer res normal perquè tinc això, tinc un superbuig de la vida i m'estic aquí duríssima hores i hores a la uni, a més em sensuava amb coses, vaig parlo d'aquí... Tinc problemes personals, no tinc amics... Sí, era el moment de, en quin moment que decidís això, o sigui, clar, ho sé. I segurament en el segon trimestre, cap. És que, clar, penso que ja arribarà aquest punt. Va, perquè vosaltres vau trobar i segurament us poden trobar algunes de les persones dels estudiants que tinguem en aquest moment. Què li diries? Acabo, com si diguin. Què li diries? Jo diria que no és culpa de la Robert, que hi ha gent que està fent carreres altres de horaris normals i està patint que estan igual de perduts, o estan igual de perduts, o no els hi motiva gens la carrera i estan a tope de feina. Vull dir que hi ha gent que fa carreres combinades i no té vida social tampoc i és feliç, vull dir, no passa res. Que s'ho agafi bé i que no s'estressi i que si algú no li surt bé i vol deixar-se una assignatura o ha de fer una recuperació, no serà la mort de ningú i si està un any fent això i no li agrada, no passa res. Hi ha gent que comença la carrera als 30 i és la mort de ningú. Vull dir que no... Que no surt la dimensió ni no hi vulgui, més important que la carrera. Clar, conseller, tornaries a fer un primer de grau obert? Sí. Perquè pots una pregunta que tu facis, eh? Sí, va, sí. I estic seguríssima de la primària. Perquè, pues, a nivell personal, ja no... Bé, la vostra capacitat d'organització, de buscar tots els recursos, val? I a més de tenir més perspectiva, o sigui, penso que les competències, segons que anem a fer en un entrevista, us diuen, un exemple de capacitat d'organització, aquest. Val? Perquè és un bon exemple. En quin moment i per a què haguessin necessitat algú? Jo era una setmana perquè vaig ser com quan vaig estar més espantada d'entrar. O sigui, jo mirava coses en anglès, per exemple, l'economia en anglès. Que llavors el primer dia em posen d'avui per demà i el lleix de 15 pàgines en anglès i fes-me un resum. I clar, jo la meva cara va ser com, això és un així. I clar, o sigui, els primers dies o quatre els vaig passar realment malament perquè de cada assignatura tenia molta feina i jo començava a passar molt la forma. Això sí que així sempre moriré. I clar, després, no, després s'equilitza. Però els primers dies encara molt espantada. Tot això que us estic fent parlar, d'alguna forma us estic fent elaborar el discurs. Són preguntes que us pot fer algú, sobretot algun estudiant, i després són preguntes que us faran aquí a tenir la resposta i després perquè us permeti entendre l'altre. L'altre es trobarà igual que us el trobeu vosaltres, en un segon trimestre, en crisi, en una primera setmana, en un volum de classes d'anglès que, por Dios, me voy a morir aquí, val? O una preparació d'exàmens que dius, per on començo? Què és l'important? Perquè a més en cada examen i cada professor prioritza de forma diferent. Val? Per tant, és, no tenia una regla única que serveix per tothom. Bé, això també és troba i us permetrà també poder donar aquesta resposta i entendre l'altre. Ara sí que m'agradaria començar a fer una petita pràctica d'escolta i de conversa amb l'altre. Teniu alguna pregunta sobre això? Sobre la primera part? És el context, la presentació, quins tipus de preguntes em poden fer, què és el camp, què és el que he de dir, com ho he de dir, com ho posiciono... De moment això, teniu algun dubte? Si surt ara bé, si no, després ja us deixo una estona que no podeu preguntar, va? I mirem les coses que tenim l'estona, va? Va, anem a fer una pràctica de pactar relació. A veure, nosaltres quan ens comuniquem amb l'altre, no ens comuniquem més un llenguatge. Clar, el més obvi és el llenguatge, no? O sigui, estem parlant i fins a buscar quan jo
he volgut que vosaltres parléssim més des de, rol de mentor, que he fet, ja segur. Val? No estava fet expressament. Fixeu-vos que quan jo estic explicant alguna cosa, què estic fent? Estic dreta. Si jo ara començo a parlar des d'aquella cantonada d'allà, ara vaig a provar a veure què passa. Em surto de la càmera. Clar, què? Has d'explicar les coses des d'aquí, què us sembla? Va, mira, vaig explicar aquesta diapositiva des d'aquí. A veure, nosaltres ens comuniquem des de tres dimensions. Dimensions de cos, l'emoció i la ment. Des d'aquí, quin és el meu rol? Penseu que des d'aquestes registrades així, que tenen molta gent, pot ser que no s'estigui posicionant-se i que només esteu escoltant la veu. Si et poses sempre al final... No, si és que al final ja veig jo, però no pots estar sempre al final. Però clar, amb un grup reduït, amb un grup en el que estic intentant mantenir un diàleg, si jo ara me'n vaig amb el prop de professor expositiu i que us comenci a llegir la diapositiva, no toca. Doncs no ens comuniquem només amb el llenguatge, ens comuniquem amb el cos, que és la posició, la mirada, tot allò que acompanya. I després hi ha una part que sembla com molt happy, hippie, flowers, que és l'energia. L'energia és tan senzill com entro relaxat o entro més temps en un lloc. Què vol dir això? Que jo espero i confio i estic plenament convençuda de que amb tots els vostres mentoritzats us portareu de conya i que hi haurà feeling. Però imagineu, podem fusta, com sigui, imagineu que hi ha algú que no, que pel que sigui, xoquet, pel que sigui, val? O sigui, no, no som molta gent en aquest món, i llavors no amb tothom ens portem bé. Llavors, clar, serà el vostre motoritzat. O sigui, no podeu copiar els missatges de WhatsApp, no li podeu dir, bueno, amb aquests, saps què? Intentaré donar-li llargues. Llavors, cada vegada que no parlem amb aquesta persona o que li contestem un WhatsApp, nosaltres estarem d'una forma determinada. Més tensos o menys tensos. Aquesta tensió és que es passa a l'altra nota, que no em cau bé directament. Ara ho veureu, l'altra nota. Vale? Llavors, es tracta de ser conscient i dir, bueno, va, tot això. Llavors, és la respiració, és l'energia, val? I és l'atenció que jo genero, vull dir. No us ha passat mai a entrar en un lloc i tenir la sensació que està allà amb les tisores, en l'ambient, i de dir, oh, quin mal recordo hi ha. Jo entro en molts llocs, no? I llavors, jo normalment, hi ha llocs que entro i dic, uah, quin mal recordo. Ah, allà on esteu vosaltres, no, eh? Que dius, hosti, dic, bueno, és molt que hi surto. Va, llavors és això, és algo, és un... no s'explica, però existeix. Vale? Llavors anem a treballar molt el cos i el llenguatge, en el vostre cas. Anem a fer una prova. Et puc utilitzar alguna cosa? Perquè així ens posem per parelles, vale? Us poseu per parelles. Quan us poseu una instrucció, un serà A, l'altre serà B. Començarà qui sigui A. Val? Cadascú de vosaltres que pensi en una persona que no suporta, veig que tothom ha connectat amb algú que no suporta i aquestes mirades són còmplices, no sé ben bé què volen dir. Vale? Llavors, algú que dius, m'he tensa, és que no m'he pensat, m'he tensa, vale? I m'agafa el riure. I algú que em cau molt bé, que em porta molt bé amb aquesta persona. O sigui, dues persones diferents, algú que és, no? Jo de, i... Vale? I el que dius, bueno, bon rotllo. Vale? Però ho farem al centre de la seva forma, us posarem un davant de l'altre, segurs, tal qual, eh? No cal que segurs. Llavors, qui sigui A, començarà a pensar en una d'aquestes dues, però no li dirà, tancarem els ulls i pensarem en aquesta persona. Pot ser la que em pensa, com pot ser la que no em pensa. Llavors, hi haurà un moment que jo diré, canvi. Llavors, penseu en l'altre, que la que no hàgiu pensat. El que us està observant ha d'intentar, no m'he fet d'adivinadores, ha d'intentar pensar, vosaltres estareu així, no us estancats, quina era la primera, si era la que em pensava, si la segona era la que em pensava. Vale? No, amb els estancats, només observant a la persona, a veure si ho detectem. I què hem d'explicar amb els estancats? Res, tot el que ets lluit. I jo penso, tanquem. I tu penses, pensa com la persona que et tensa, o que no et tensa, no ho veu. Vale? Llavors, això sí, com s'ha de ser molt de valor, hem d'observar a la persona, llavors,
Tots, ja veig, si jo sempre hi ha. Vale, quan ho digui, eh? Encara no. Encara no, eh? Qui és A de vosaltres? Estel, qui és A? Jo. Jo, A, sí. A. A, tant dels ulls. Bé, no, bé, de l'observar, eh? A, tant dels ulls. Llavors, de moment, tant dels ulls. Llavors, decidiu amb qui us deixeu avançar. Sí, amb la persona que us fa un malament, que us tensa especialment, o amb la que no. És igual, vosaltres mateixos decidiu. Fins que jo digui, canvi. Ara, tenim els ulls, els tornem a l'altre, i passem a l'altre. Tenim els ulls. No digueu res, encara, oi? No digueu res, eh? No digueu, si la primera, la que... Encara no, perquè si no voleu que se n'observarà. Ara, amb tantes coses, hi tenim el mateix. Vale? Teniu clar, sabeu que... No diguis qui, sí? Sí. Vale. No hi ha nada que estigui, vale? Tanquem els ulls, pa, pensem amb algú. Vale. Ara sí que podeu anar-vos, ubiqueu-vos, ara dieu, mira, que ets la primera d'això, ho fem amb parella. Per facilitat utilitzareu les preguntes. Us ensenyaré una tècnica de preguntes.
fa una petita, tu continuaràs tirant, sí? Fins a quina edat quedaràs? Fins a quina edat final. Vale. Doncs, però jo penses que faràs algun rompe llinto, eh? Tu ficaràs per estudiant dintre. Vale. No, sí, fins als que vulguis. Però vosaltres sí, recordeu la situació tensa que hem dit abans que haguéssim necessitat un tutor en aquest moment, un mentor? Doncs explicareu aquesta situació. Llavors, primer serà, després serà bé. Vale? A, igual que vas atacar dos més, ara A explicarà una situació de la nit, de preocupació, de la circumstància tensa en el seu primer any i li explica A, B. I B, jo no sono pistes, no dic res, anem a veure què feu. No dic res, vale? Aniré observant. És B, en teoria, escolta. En teoria. I a la pràctica escoltareu, no sé si no marxeu. O sigui, teniu algú que us explica alguna cosa i l'escolteu. Vale? Quan digui prou, farem al revés. Bé, explica una situació de preocupació. Un mètode de preocupació. Sí. Vale? Sí? Comencem. Ah. I això sí, us poseu com us posaríeu realment amb algú que esteu escoltant. Vale? O sigui, seria així, és a dir, teniu un estudiant que us ve a buscar i diu, mira, vull parlar amb tu. Estaríeu on us estaríeu, imagineu que esteu en una aula, que esteu al bar o que esteu a algun lloc aquí fora. Vale? Com us col·locaríeu? Realment. Vale. Sí. Ara bé. Vale, ara ja que t'expliqui. Ja? Sí. Vaig anar a fer una sèrie de preguntes, ara. A veure. Quan ella no t'ho va escoltar ara, vale? D'1 a 10, com t'has sentit escoltada? D'1 a 10, quan s'ha sentit ella escoltada? Quan jo l'escoltava. Quan ella, no, tu, ara, quan ella t'estava escoltant, tu l'estaves escoltant amb ella. D'1 a 10, quan m'he sentit escoltada? 10. Què ha fet que t'he sentit escoltada? Intervenia en cap d'ella, o sigui. I com intervenia? Pues, potser, o sigui, jo deia una cosa i ja deia, ah, clar, perquè no sé què, o, ah, doncs a mi em va passar, a mi em va passar el gos amb la vida, sí, no sé què. Va, de 1 a 10, quan t'has sentit, quan t'has sentit escoltada? 9 a 10, també, potser hem tenint menys, quan jo, però sí que hi hagués d'estar, sí, els primers dies passa això, i jo estic a la neta que estava els dos primers dies, si passessin també la postura que ha adoptat, quan jo he estat parlant, s'ha fet endavant, m'ha dit que vaig escoltar així. I jo he dit, m'he dit que, potser no parlar, no m'ha interromput, no m'ha interromput, no m'ha interromput, però sí que s'ha postura segur, perquè m'expliques d'interès. Va, d'interès. Del que ha explicat ella, què és important per ella? Jo crec que la seva sensació interna de no conèixer a ningú, sí, o sigui, de tenir vergonya i de no conèixer a ningú. Seria aquesta? Sí, pot ser. Ho he explicat? Ara anem amb el que escolta, eh? De 1 a 10, com t'has sentit escoltada? Bueno, et faig ara. Jo per mi? Sí. 10. 10. Qui ho eres d'escolti? 10. Vale, ara digue'm què ha fet ell. Doncs això, interessar-se... Com? Què feia per interessar-se? Feia preguntes, explicar també coses de l'experiència... No només sigo parlant i... O sigui, no hi ha algun tipus. Però feia preguntes on deia coses de la seva experiència, o les dues? Les dues. I per això tu et senties que així et veia, t'estaves contant i veus el que deies. Sí. I en el teu cas? Ah, la puntuació o...? 10, ja sé, digues 10. Ah, no, l'hauria dit no. Digues quan, de 1 a 10, quina puntuació li poses? Un 9. I, bueno, jo el feedback de... en quan els 8. Els 8. Sí. Per mi que és important. Sí. I veia, bueno, almenys jo creia que estava interessada per els 8. A més, ella ha estat molta estona callada. O sigui, estava així, t'estava escoltant i t'estava mirant. I a més, era i dius, està molt aquí, va? Sí. De 1 a 10? Què ha fet? A part de tot això que anava repetint, jo m'he sentit compresa quan m'explicava. Què feia ella perquè no em sentissis compresa?
perquè a l'hora d'intervenir jo notava que ella havia passat pel mateix. I llavors era com... que m'he sentit com més recolzada i com m'entenia. Vale. Perquè ella va realitzar que havia viscut el mateix que tu, o t'ha dit a mi em va passar això i vaig fer-ho altre? Sí, per fer que ho hagi dit, perquè també més o menys ja ho sabia. Llavors... Vale. I en el teu cas? De. I què ha fet? Tranquil·litzar-me. També per... I com ho feia per tranquil·litzar-te? Doncs dir-me que havia passat pel mateix, compartir les mateixes experiències, les mateixes angoixes... No sé. Vale. Ara vaig fer una pregunta al revés. És, quan jo estava escoltant, què passava a mi? Quan jo estava escoltant el que m'explicava el company o la companya, què passava? Automàticament he passat amb les sentències meves, les sentències també m'ha passat, o no, tenia la ment en blanc i només escoltava el que l'altre m'estava dient, o estava pendent de dir, no, no, li vull preguntar això i entro... O sigui, què m'estava passant? M'explicava i sentia que hi havia un lazo d'unió d'aquí, dient, ostres, és veritat, com ens uneix això? O sigui, què va passar també quan jo escoltava? En tot cas, em vinc aquí davant. O sigui, jo crec que una barreja, perquè era en plan de... O sigui, jo tenia moltes ganes de preguntar-li perquè l'entenia perfectament, perquè això a mi en media també em va passar en plan, quan als descansos pues, no trobava ningú per parlar, o a classe no sabia on seure. O sigui, era com que l'entenia molt bé en tot el que deia. I o sigui, sí, com l'interès de veure, no sé, què va fer, i la tina per poder-ho trobar, o sigui... Mm-hmm. Vale. Què et passava a tu? Jo, al principi, per exemple, quan has vingut tu a mirar-me, em costava perquè era com... Sí, sí, tot cerrada. Sí, no sé, si no tens ningú, pues, pots estar 100% concentrat en el que t'està dient algú. Però si tens alguna cosa aquí, saps? És com, vale, si tinc el cervell aquí, però... Però tinc algú aquí. No m'està posant aquí. I llavors també m'ha passat que, o sigui, el que ell m'explicava, a mi em va passar, però no ho vaig viure com superdur. Llavors, intentava ajudar-lo i donar-li eines, però jo crec que ell ho va viure diferent que jo. Sí, perquè tu li has donat eines, és a dir, jo no recordo la frase, però jo havia fet això, podies fer-ho altre, o sigui, donaves uns recursos, no has compartit l'experiència, li donaves eines. Has trobat això, o podies haver trobat això, o alguna cosa així, si deies. Val. Què t'ha passat a tu? Jo? Potser vos m'havia connectat directament. A mi no m'ha passat això, per tant, li dono recursos. No és meu, és de l'altre, li dono recursos. Jo quan estava escoltant ja, és a dir, m'ha interessat molt perquè, a part, també veia que, bàsicament, bueno, també perquè, bueno, l'estat de la Martina, la Martina no ja les conec de fa més temps, però que hem viscut, doncs, les mateixes experiències, al final, sentia com una unió de grup de la govern, que tots més o menys no sap el mateix, i quan anava escoltant la seva història, diguis que passem tots pel mateix. És interessant perquè després cadascú té la seva manera de resoldre, però ens el contem més o menys. La mateixa situació sí. I quedem tots. Per tant, també has dit, això també m'ha passat a mi. Mm. Vale. Quan escoltaves, Sí, sí. A mi m'ha sentit que m'ha vingut com en cap en situacions semblants a les que ja m'he explicat, però que havia viscut. Sí, pues, i després també li he anat preguntant coses que m'havia sentat que m'havien comentat prèviament i que no tenien tot clar, perquè ja més o menys ho sabien. Llavors, jo m'he sentit molt unida a la Mariona i molt compresa i no cal dir res. No cal afegir res perquè estic totalment convencent i sé quina ha sigut la teva experiència. Vale. A veure, em faig un matís de tot això. En realitat, dels que esteu aquí, cap de vosaltres ha sigut empàtic. Tu t'acostes una mica, val? Però no el 100%, no et podies acostar. Heu sintetitzat. I dieu, però això què? Estaríem fent mal. I molt bé això, que a partir d'aquí, què no té? Com a mentors, és el que realment toca, que sempre dieu, però sí que heu de prendre consciència, val? Que no és empatia, és simpatia, el que hi ha. Val? És conèixer-ho,
ostres, el meu és el teu, el teu és el meu, perquè ens ha passat el mateix i ho dius, em sento compresa. Si al final el resultat és que la persona se sent compresa o compresa, que veus, és més bé, a simpatitzar. No vol dir ser simpàtic, eh? Ara ho veureu, a simpatitzar. És un entén, també està vivint el mateix. I realment, des d'aquesta figura és el que us tocaria. Però si en el futur, en algun moment, parleu o algú ve per a l'empatia, això no és empatia. Ara us explico. L'empatia seria, inclús per escoltar, és em poso davant de l'altre i no dic res. Això és el que costa. O sigui, no dic res, no pregunto, no fer declaracions, no fer reformulacions. O sigui, reformulacions és, tu m'expliques a l'altre de la fotografia, o entens que m'has dit això, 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 o assenteixo amb el cap. Tal qual. Això és impossible. No? O sigui, només els professionals ho acaben fent perquè té una funció tècnica. Escolta així. Normalment, quan escoltem, sempre o fiquem amb el cap, o mirem, o reformulem, o fem una paràfrasi, o fem una pregunta per clarificar. Val? Normalment fem això, perquè així un altre sap que ens estem interessant. Llavors, què passa? Que voleu que ens digui ressonar? En realitat, nosaltres estem ressonant, val? És a dir, ve algú, val? Us diu algú i això em passa algú a mi. Dius, ostres, sí, això m'ha passat, tal, però a partir d'aquí interpreteu, val? És, que és el que has fet tu, interpretes i dius, bueno, això m'ha passat a mi, però m'ha passat d'una forma diferent. Per tant, en aquest cas, li diré això. O interpreteu, ostres, és veritat, a mi no va ser el mateix i per això estem molt a prop una de l'altra, val? És, això és la ressonància. La ressonància és, ve l'altre i em passen coses a mi. Per això us he preguntat, què ha passat, us ha passat a vosaltres quan estàveu escoltant? Què em passa a mi amb l'altre? Veiem la diferència entre l'empatia i la simpatia. Ai, espera, aquí. Mireu, mireu-vos els altres, eh? Sí. A veure, l'empatia és... He de dir la prova d'això. L'empatia és... estic d'acord amb l'altre, perdoneu, l'empatia és, no estic d'acord amb l'altre, un moment, que se m'agrada això, però puc arribar a entendre. És a dir, no m'ha passat mai el mateix, no tinc la mateixa experiència, però puc entendre. És quan algú no explicava que nosaltres no ho he viscut mai a la vida. Això és l'empatia. Però l'entenc, i entenc perquè he actuat així, i entenc com se sent. Quan des de l'empatia no donem mai consells. És jo t'entenc i vale, és això. La simpatia normalment és propiciar els consells, que és com l'orientació que vosaltres fareu com un altre. La simpatia és, estic d'acord, estàs fent perfecte que no m'ha passat, perquè a més, a mi m'ha passat això. Estic d'acord amb l'altre, i em puc posar en el seu lloc, perquè també m'ha passat el mateix, i tinc la vivència. I vosaltres esteu aquí, des de la simpatia. I abans us ubiqueu aquí. Des de la simpatia, que no és simpàtic, torno a repetir, donarem consells, farem propostes, intentarem explicar l'art de la nostra vivència. Llavors, hi ha un perill d'això. Si empatitzem i no empatitzem, quin és el perill? Qui no té la resposta li podem posar ja una nota que hi ha de dir PDE, matrícula. Que en el nostre cas, a més, diuen que ho podeu fer. Què passarà si simpatitzo tant amb l'altre? Acabarem? Som amics. Però per què ens volem? No, en el nostre cas no, per això us ho dic. El que passa és que jo us dic el que és la teoria, d'acord? Tenim posicions, o sigui, tu ets una posició de mentor, ara ets una posició d'estudiant. I en el nostre cas, diuen tot el contrari. Des de començar aquest programa és, si aquí veieu ser col·legues, doncs millor que millor, perquè els ajudareu des d'aquesta relació de col·leguisme. Aquest és el que el programa també us diu que sí, que podeu arribar, o sigui, ja diu, bueno, des d'aquesta simpatia, ostres, clar, si amb algú que m'entén molt, ho sent a mi, perquè és que em porto bé amb aquesta persona. Llavors, us ho dic des d'aquest sentit, que amb la mesura que vosaltres compartiu molta experiència amb algú que comparteix la mateixa experiència que vosaltres, acabareu sent més col·legues que la posició de mentor mentoritzat. I només us ho dic, és això, no passa res. És que ho sapigueu.
perquè clar, congeniem molt, no? Amb els amics no congeniem, no ens veiem, però congeniem perquè tenim mateixos interessos, mateixos manera de viure la vida i experiències semblants. Vale? Des d'aquí ve la presentativa. Vale, vull fer dues pràctiques més. Vaig ràpida perquè vull fer dues coses més. Vull fer una pràctica d'assertivitat i una pràctica de preguntes, vale? Que sapigueu utilitzar les preguntes. Ens podem posar amb algun tipus semicercle o cercle o no sé si sí. Com vulguis. Com vulguis. No, no t'he participat, sí, però t'ha de fer una mica de piedra. No, aquest semicercle és també. Aquest semicercle ha més una línia contínua. Ella fa fotos. Bueno, o sigui, no atacada, sinó...
jo no sé, qüestionada de per què no contestes el web, perquè jo no estic d'on està, saps? De dir, potser no estic explicant prou com faig jo les coses, o potser no soc prou comunicativa amb la meva tasca i potser aquesta persona necessita que expliqui més com faig les coses, per què les faig... Vale, anem a veure. Per tant, tu li preguntaries, no dic que se va fer, li diries, de com necessita, o sigui que què necessites que respongui, li preguntaries això? O veus que és una exigència injustificada per part de la persona? Aviam, jo, sí, per exemple, li podria preguntar què necessita ell, jo li diria què necessito jo i li diria, vale, doncs trobem entre mi, sent que jo et pugui servir a tu, però tu també puguis entendre que jo soc una persona humana, saps, i no estic al teu servei. Per tant, busquem un punt entre mig en què els dos ens trobem còmodes i quan llavors estic igual, tu sabràs per què és i jo quan m'ho envies un WhatsApp sabré que estàs esperant a que tu estigui igual a 2 minuts després. Per tant, intentaré fer-ho ràpid. Per tant, la pregunta seria, fem-me la pregunta, és, què necessites per estudiar ara, eh? Què necessites? Què necessites? Doncs quan contestis el WhatsApp en seguida. Ara defensa el teu. Jo no podré contestar sempre el WhatsApp en seguida perquè doncs, estic fent coses, però si veig que tinc un WhatsApp teu, com que sé que tens aquesta necessitat que ho faci superràpid, intentaré contestar-te superràpid. Què vol dir superràpid? Soc l'estudiant encara, eh? Què vol dir superràpid? Perquè a vegades veig que l'has llegit. Digue'm tu, què vol dir superràpid? Doncs no sé, m'envio cap un minut. Si quan veig que l'has llegit, no ho contestis. Vale, pues... Pues para esta sí. Gente, sí, claro. Jo intentaré no tardar més d'un dia per contestar-te un WhatsApp. Vale. Es tracta de posar 9 minuts. Vale, perquè no tenen els secretaris. Quin és el límit? Un dia. Per a l'extrema d'estudiant, un dia, però escolta, i si necessito per aquella tarda? Doncs preguntaré alguna cosa a la universitat. Preguntaré quatre, jo escolta et dono nosaltres nosaltres que els hi puguis preguntar. O si vols et dono nosaltres gent que conec a la universitat que els hi puguis preguntar. Vale, per tant, aquí... O si no, us desagradaria perquè jo estava sense mentor i vaig a sortir-me. No diguis això, no diguis això, això no. A veure, anem a veure, coses que fins ara no funcionen, vale? Bueno, ell et mereix un 10 perquè ha saltat la pregunta d'abans i ella una altra perquè li he passat un mal rato, però molt bé, anem a veure. Com et trobis algun dia amb algú així, pensa en mi, vale? Espero que no t'hi trobeu. Una, què fa? Què ha fet primer? És, el primer de tot què és? S'ha defensat? Abans de tot, quan jo he començat, què ha fet ella? S'ha defensat? Ha atacat? S'ha retirat? Ha evitat? Què ha fet? Has fet una resposta correcta, assertiva? Des del meu punt de vista, és una resposta correcta, però jo considero que és molt passiva. En el sentit que jo, en cap moment, podria... Si veig que m'estan atacant, jo no podria quedar-me així tal qual. Clar, primer dir, bueno, o sigui, com, sí, la primera resposta ha sigut molt passiva. Dir, bueno, si vols marxar, si no vols, normal. O sigui, després no, eh? Després es canvia totalment l'actitud. Va, perquè jo crec que de mica en mica et vas suporant ja. Però el primer és que ha sigut com molt, no defenso, o sigui, no contextualitzo la relació, no contextualitzo qui sóc jo, qui és l'altre i quins són els límits. Ha sigut com molt, és a dir, bueno, però és un marge, tal, qual. L'altre, jo crec que m'he contingut, però l'altre segurament, un segons qui pots trobar pot ser molt bé. Però jo no soc massa simpàtica. Bueno, pobra, perquè no sigui així, clar. Perquè a més estem practicant la connexió amb l'altre, la simpatia, però jo crec que al contrari, que no connectes, que tens algú aquí que és simpàtica. Sí, de forma positiva és molt simpàtica. Jo no soc per ser simpàtica, sempre l'he deixat. Tenia l'expiritat, no? La sensibilitat, a veure què. Clar, la primera resposta ha anat molt passiva, però després molt bé. Anem a analitzar la segona resposta. La segona és, la sensibilitat és, jo tinc uns drets, tens uns deures, tens uns drets i uns deures que els meus drets és jo et responc i vam pactar que seria, això pactaria el primer dia amb els drets, és et responc, soc estudiant igual que tu, també tinc unes classes, et responc en 24 hores, abans de 24 hores et responc. I si jo no, et donaré respostes perquè tu puguis preguntar això, perquè faré perquè puguis conèixer altra gent. Feu un grup de WhatsApp, per exemple, amb quasi tots els estudiants. Bé, això és el seu dret. I és el meu deure respecte a això. El meu dret com a estudiant què és? Que em doni resposta. Doncs tu em dius el recurs serà aquest. Si jo no et puc donar resposta en 24 hores, em faré qui et pot respondre des d'aquí. Després, quina altra verbalització ja és assertiva? És a dir, fins aquí,
què dins? El que no pots dir és, jo quan era comentava, però jo no passava. No, perquè l'altre no... Era el teu problema. Era el problema de dir-li, si no hi ha ningú que et pugui contestar, igualment t'ho trobaràs, perquè te'n surts, no saps com, però a vegades feien les 24 hores passaran i el que hagis de fer passarà, per tant, te'n sortiràs. Vale. Sí, però abans de dir ja t'en sortiràs, imagina't que és algú molt... que estic posant una situació més complicada, de fet amb pocs recursos que se'n sortirà perfectament, però imagina't algú amb pocs recursos, llavors és sí, i si no tens recursos, i te'n donaràs perquè puguis resoldre aquest tema en algun moment, vale? Sobretot amb una situació... Què m'haguessis dit tu? Quan? Ara. Va, espera't, vull veure com respons. Però t'ho canviaré, eh? Jo no tinc temps. Mira, treballo els caps de setmana. M'he apuntat, això de grau obert, que si ho arribo a saber no ho faig, perquè no tinc temps. I ara em dius que he de venir a fer les reunions aquestes de tutoria? Mira, jo si... jo passo. És obligatori venir? Contesto com et conseguiré. Contesta com ets tu, eh? Com contestaries tu? Persona. Mira, la segona trobada aquí, vale? És la segona de la segona. Jo et dic, mira, però se'm trobem a veure com m'encara. Sí? Treballo sota setmana. Sóc entrenador de bàsquet. Vale? Tinc un equip de bàsquet. I pel que m'estàs dient, això del grau obert és supercomplicat perquè tinc... implicarà que moltes hores. Mira, és... jo passo amb això. A mi ja m'has vist, però... No és obligatori d'aquí. Jo et diria, sincerament, però també per mi, ets molt millor. No, mira, jo faig global studies, faig xinès, faig rus. Em vaig estudiar en el tècnic de l'Uri i em va apuntar a una altra carrera per... Saps què? Per això t'he oblidat ocupada la meva. És a dir que... Perdona, a mi m'és igual. Jo, la meva pregunta és, he de venir o no he de venir? Ah, si no vols venir. Jo estaré aquí, però si tu no vols venir, no vinguis, no et perseguiré jo perquè em vinguis. Jo t'ho necessites. Vale, mira, jo tens de venir, no tinc temps de venir, però si tinc algun problema o alguna pregunta, qui he de preguntar? Ho pots continuar preguntant a mi, però jo en cap moment t'aniré perseguint perquè tu vinguis a fer una reunió amb mi. Simplement si tu tens algun dubte m'ho dius. O sigui, que tu estàs allà i que l'avi me respondrà. Sí, sí. Vale, tornem al mateix. En aquest cas, quan has anat, un està molt ubicat aquí. Com millor, com millor, com millor, com millor. Per tant, no cal que si jugueu, mira la meva vida, realment has fet tot això? Sí. Mare de Déu. Capacitat d'organització sí que té, sí. L'altre no, que dirà, ah, és el teu problema. O sigui, en aquest cas no hi ha simpatia, no hi ha. I llavors l'altre li és igual el que us passa a vosaltres, llavors no. Li pots dir, mira, li pots dir, estàs tan té, en aquesta casa, que tan té, ostres. Però jo també faig un multitud de coses. Jo només et diria que en el teu lloc, jo l'any passat, que també tenia moltes activitats, doncs a vegades tothom hagués anat bé. Que sàpigues que tens la possibilitat de recórrer més, si tens algun tutor una pregunta, quan vulguis, bé, jo estaré aquí. Jo és que és simpàtica, jo potser és simpàtica. No pot ser simpàtica? Va, difícilment, quan algú s'ha sent atacat, és veritat. Respira i anem a veure com li respon a l'altre. Llavors, diria això, de dir, entenc que m'estàs dient això, que sàpigues que jo estic per aquesta, en aquest moment aquí, i que si necessites qualsevol cosa, llavors, és que fa. O sigui, no us defenseu ni ataqueu a l'altre, si no pot de la sensibilitat. Una pràctica més, no? Vam fer una pràctica més, una de les preguntes. Voleu practicar la sensibilitat? Tinc més idees, eh, per atacar, però... Vale, va, ara anem a fer la pràctica de les preguntes. Tens alguna pregunta? No, ja que s'ha fet la pràctica de les preguntes. Sí, que no ens ha preguntat aire, no saps que arribaria per... No, per preguntar-me alguna cosa. No, s'ha pensat. Vale, si ara anirem aquí. Qui ha dit que havia tingut crisi a segon trimestre? Tu?
que crec que realment m'agradaria i puc fer-ho bé.
perquè no vas escollir treball social que ha passat? Això em pregunto jo. No ho sé. Perquè fa un segon debat i de triar algú un dia determinat i no pots estar tan gaire temps pensant. Jo tinc més preguntes. A veure, centreu-vos en el que està fent, no en el que... Ara té clar que vol anar cap al treball social, d'acord? Llavors, preguntar-li sobre el dret i sobre la traducció, la interpretació. Què ha dit ella? Dret és, com has dit, molt difícil i traducció no motiva, no t'agrada. Per tant, tenir clar que la traducció no tira cap aquí. Cap i dret és difícil. Jo diria que potser encara té una carrera que costi realment després quan la revisi que dirà... No és pregunta, vaig centrar, això no és una pregunta, és una afirmació. Vale, pues... estàs segura que no val la pena esforçar-te 4 anys per treballar una bona feina com és el fat? Perdona. Bueno, tenim uns al·ludidors. Espera que tenim totes les treballadores socials. O sigui, no, no volia això, però potser hi ha gent que no es fica, per exemple, a fer enginyeria perquè tens alguna cosa. No seré capaç de treure-la. Però potser sí que li haurà d'enginyeria, però no la fa per difícil i acaba fent una altra cosa que vegi que és més fàcil. Val, per tant, està molt bé, correcte. Per tant, és... dret és difícil, no? T'agrada dret? Què t'agrada de dret? Tu diu-ho de cosa difícil, què t'agrada de dret? Contesto jo. Sí. De veritat, perquè clar... De veritat, de veritat, de veritat, de veritat, de veritat. Què t'agrada de dret? Que em fan, o sigui, em fa entendre com funciona la societat i em fa veure que encara que hi hagi moltes coses que no funcionen bé, doncs, tens la capacitat d'ajudar les persones des d'un nivell més institucional i estar més en els ordinadors que com estaries de treball social però provocant canvi real en la seva vida que després els servirà per millorar. Que és una llista que t'agrada el treball social, no? Que l'entens abans. Sí. Que t'agrada el treball social perquè és un tema de... Sí, però en dret, si fas treball social, hi haurà un moment que et trobaràs amb coses que potser no podràs canviar. En canvi, des del dret, aquest moment l'allargues. Si aquí el treball social no podràs fer unes coses perquè no ets advocat, no ets un jutge o no ets un fiscal, fent dret, t'ho trobaràs quan, doncs això, no siguis jutge, no siguis polític i no facis tu la llei. Però serà més fàcil tindre els meus coneixements per canviar. Imagina que una conversa amb ella arriba aquí, perquè al final és voler que li hagués portat què t'agrada del treball social, què t'agrada del dret, i què passarà, com et veus treballant, què passa quan tu treballes de treballador social, què t'imagines fent, quan tu treballes com a advocada, què t'imagines fent, jo la portaria aquí. És un moment de crisi, ha de connectar amb el sentit, és que per què estic fent això. Interpretació que li treia, perquè he vist que no t'agradava, per tant, el que t'agrada és això. Jo et diria, vale, t'agrada el dret, pel que veig. I en realitat dones més possibilitats de fer coses amb dret que amb treball social. Ara sí que et preguntaria, què creus que necessites per estudiar dret? O sigui, veus que és difícil, ara sí que et preguntaria què necessites per estudiar. Dies de 48 hores. No existeixen. Gràcies. No, no sé. Jo, bueno, ja diria, qui sí que diria, igual sí que entraria com a mentor, si voleu no cal entrar amb la pregunta és, però com t'has planificat, com t'has organitzat, quins tipus d'estudis has fet, com t'has organitzat, com estàs estudiant els exàmens, amb qui has comptat per estudiar amb dret, doncs com li diria des cap aquí. Veieu? És la més difícil de fer, la tècnica de les preguntes, perquè sempre preguntem de forma tendenciosa, d'acord? Jo tinc un dubte, com a mentors, s'espera de nosaltres que si volen deixar el grau obert els convencem perquè ell deixi? No, no convencem perquè no convencem. Per això hi ha aquesta part jo ara. Perquè també, o sigui, jo entenc que si una autoritat meu amb ella em diu és que no m'agrada res, és que no vull continuar, és que el segon quatrimestre vull començar una altra carrera per la UOC, és la seva vida. Vull dir... Per això l'exemple el que he fet precisament aquí, amb les preguntes. Perquè no es tracta, com la tendència que heu fet tots, és a dir, no deixis, mira, o sigui, no,
perquè si l'altre vol deixar-lo, deixa. Llavors, el que us dono aquí és la possibilitat de no influir amb l'altre. O sigui, utilitzeu preguntes, feu-lo pensar. Sí, aquí sí que no es tracta de donar-li un consell, perquè aquí la vida de l'altre. Llavors és, feu-lo pensar, i la meva companya és preguntant. És, què et servirà? Què t'imagina? O sigui, obriu-li la ment. La conversa és a pensar. I llavors sortiu, doncs, perquè no es toca a vosaltres decidir. En tot cas, també tindrà una direcció acadèmica de dir que m'està costant i que no. És, feu pensar l'altre. Ja està. Perquè no, val? Seria això. Sí? I ens anem a la darrera part, que són les vostres preguntes. A veure, jo vaig a fer les preguntes i em dieu, si tots sentiu la resposta, si ve algú i us les fa. Vale? He de comprar tots els llibres? No. Tothom clar que no? No hem de comprar tots els llibres? Què hem de fer? Quants preguntes? Depèn de la signatura, ja li preus bé. Ja li diré, exacte. Sí, o a la vídeo, a vegades són consultes puntuals. Perfecte. Quan sabrem les notes de les assignatures? Això no ho sap ningú. Què vols dir que no ho sabeu? Consultant com totes? Saps la data màxima de què? Sí. Estan obligats els professors a penjar-les? Sí. Que no són les mèdiques. Ah, clar. Pots tenir la resposta, no? Què passa si he d'anar a una recuperació? Casa de dos, eh? Sí. Doncs si volíem bé i tant que no ens ho podrà. Ves a parlar amb el Duro, que també de com serà. Mira com serà. El tema d'imprimir. Tots teniu la resposta? Sí. Què he de veure d'imprimir? Hi ha una pàgina web, per exemple, que ho envies allà i se'n posa per la teva compte, posa la màquina, i pots imprimir, o si no, des del primer, des del mateix ordinador de la uni. Hi ha moltes maneres, o sigui, hi ha mil maneres. Bueno, primer has de mirar que tinguis la targeta privada i que tens la targeta tinguis saldo. I llavors vas, envies l'arxiu a la impressora, vas amb el lector, amb la targeta amb el lector i ho saps. Vas a tot l'arxiu. Com són els exàmens? Com tots els exàmens del món mundial. Clar, depèn de cada assignatura, no suposo, de cada venda. Però si jo sé que se'n compta aquell dia, com són els exàmens? Això el millor és que ho pregunta el professor. No, perquè suposo que l'assignatura no la coneixeria. Normalment donen pistes, veus una mica més del professor, que hi ha més dificultats si jo crec que hi dono menys. Quin tipus de raonaments té pels seminaris o quin tipus de raonament van anar a l'examen? Vale, doncs per això que van dir, no? O sigui, de les pistes i les seves, no? No sé. Vale. Quin material necessito a les classes? Que no sé què va d'això. Solapament d'examen. Ostres, això és el que ha passat. Sí. I què fem? Parles amb la Marta. Doncs sí. Sí. Ho feia dos semis i ja està. No, però hi ha moltes que queden solapades. Però coincideixen en dies de hores. Jo és que si un tenia un examen al matí, després 30 minuts i va fer un d'acord. No, aquí tens campos. Jo no vaig treure la Marta i em va dir que el tràmit menys de mitja hora. Però sou vosaltres, estàs com? Parles amb el professor.
quin grup hi ha més persones. O a quina zona. Sí, tu diries, parla amb el professor que tens algun que hi ha menys persones. O si no, que fiquin en el classe i ens envien un WhatsApp. Sí, soc de veu obert, estic allà a sobre de tot. Però vol i pal de parella, és el que vaig fer. Vale. Jo simplement, amb el que t'has fet és allà a prop. Allò que fa vaig dir a tot dona, hem fet una de vosaltres i quasi tothom, no? És tothom. Et diu, ah, sí, sí, no problema. Vale. El WhatsApp, el professor, o els al costat, els que estic més a prop. Sí? Puc treballar? Què vol dir això? Sí, puc treballar, o sigui, sí, la feina sí, que hi ha allà. Ah, sí, si ho vols, important les dues coses, estudiar i treballar. Què diries? És que, per exemple, el primer dia, quan vam arribar a temps, vam dir que el Pompeu no era una universitat per treballar. També. Cosa que no m'ho ha dit. Però... jo els diria que, depenent de totes les activitats que tinguin a part i que m'han donat hores que fos el treball, doncs que llavors potser sí que ho pot compaginar. Perquè també com hi hagi anat el primer trimestre. Però en aquest cas, que fes primer un primer trimestre sense treballar i després mires quant temps té lliure. Estaríem d'acord? Sí. Algú deu que no es treballa? Sí, va, l'experiència. Clar, no. Lluitament. Però el primer és que es mira com t'organitzes. Què necessito estudiar per TIU? Què és TIU? Sí, bueno. Ah, fas introducció a la universitat. Com puc haver-ho fet? No, és que vas estudiar res. Sí. Hi ha un examen. Sí, però no és que ho és. Sí, però no és que ho és. Gràcies a la majoria que tingueu, d'acord? Vagi molt bé.